Manresa ja ho té a punt per convertir-se en la capital de la sardana 2024, agafant el relleu de Sant Cugat del Vallès, que l'ha exercit el darrer any. La presentació de la capitalitat també va servir per mostrar el vídeo de presentació de la capitalitat, així com la imatge de l'esdeveniment, que ha estat dissenyada i cedida a l'Ajuntament per l'artista manresana Anna Crespo i Ubiols. Una imatge inspirada en unes mans unides que, ballant sardanes, esdevenen un cor. Per tant, Manresa és pionera, és un referent en el món sardanístic, ho ha estat i ho és avui encara. La sardana continua ben viva, com per poder constatar també en aquest moment de la creació del col·lectiu Puncat, que programa el cicle de sardanes a la ciutat. I per tant és un honor que aquest 2024 puguem ser la capital. I un element molt destacat, que és que Manresa va ser ciutat pública de la sardana l'any 1963, per tant, 61 anys després prenem el relleu a tota una generació, a tot un seguit de persones que en ple franquisme van decidir que Manresa havia de ser ciutat pública de la sardana com a símbol de reivindicació de la catalanitat, d'aquesta dansa nacional i de tots els valors que comporta. Una trentena d'activitats que arrencaran el dissabte 16 de març a 6:45 de la tarda amb l'acte institucional de proclamació de Manresa, capital de la sardana 2024, al Saló de Sessions de l'Ajuntament. A continuació, a la plaça Major tindrà lloc l'espectacle inaugural Espardenya de Set Vetes, una creació artística multidisciplinària escrita i dirigida per Dan Arisa a càrrec de Fan Dan Mondays i la principal de la Bisbal, amb la col·laboració de l'Agrupació Cultural del Bages, el Casal Cultural d'Ensaires Manresans i el grup sardanista Dintre el Bosc. Sempre no es tracta de com fem la capitalitat, de fer moltes sardanes. El sentit no és aquest. No és que Manresa cada cap de setmana hi hagi moltes ballades de sardanes. El sentit és que la gent sàpiga què és la sardana, que es facin debats, que es faci pedagogia i que, per tant, tothom de la mateixa manera que ha dit tant fa 61 anys, que totes les entitats de la població es van volcar a la ciutat d'Ovella, és ideal per dir que la capital de la sardana és això. Que totes les entitats del país, de la població, traspuïn aquest sardanisme de totes bandes. L'acte inaugural donarà el tret de sortida a una programació que s'allargarà fins al març del 2025, que tindrà com a activitats exclusives amb motiu de la capitalitat una trobada sardanista d'equipaments cívics de Catalunya, al maig, el reconeixement dels impulsors de Manresa Ciutat Pubilla del 1963 i la celebració dels 100 anys del primer aplec, també al maig, una trobada d'escoles de dansa a Catalunya al juny, el lliurament dels Premis Capital de la Sardana al novembre, la festa anual de les colles sardanistes, que serà al febrer del 2025, i un acte de cloenda que es farà al Teatre Cursal de Manresa al març del 2025.